En aquest fragment de l'Evangeli, Jesús ens presenta 3 paràboles que expliquen com és el regne de Déu i què podem aprendre per a la nostra vida. La primera és la paràbola del blat i el jull. Un home sembra bona llavor al seu camp, però durant la nit un enemic hi sembra jull, una mala herba que s'assembla molt al blat. Quan les plantes creixen, els treballadors s'adonen del problema i proposen arrencar el jull. Però l'amo els diu que esperin fins al temps de la sega, perquè si l'arrenquen abans podrien malmetre també el blat. Més endavant, Jesús explica que el camp representa el món, la bona llavor són les persones que segueixen Déu, el jull simbolitza el mal, i la sega representa el judici final, quan Déu farà justícia i separarà definitivament el bé del mal. A continuació, Jesús compara el regne del cel amb un gra de mostassa. Tot i ser una de les llavors més petites, quan creix es converteix en un arbust tan gran que els ocells hi poden fer niu. Amb aquesta imatge, Jesús ens recorda que les coses petites, quan estan en mans de Déu, poden arribar a donar fruits extraordinaris. Un petit gest d'amor, una paraula d'esperança o un acte de servei poden transformar moltes vides. La tercera comparació és la del llevat dins la massa. Una dona barreja una petita quantitat de llevat amb una gran quantitat de farina i, amb el temps, tota la massa fermenta. Jesús ens ensenya que el regne de Déu actua sovint de manera discreta i silenciosa, però té una força transformadora que arriba a tots els racons de la vida. L'evangelista destaca que Jesús parlava sovint en paràboles perquè, a través d'exemples senzills de la vida quotidiana, revelava els misteris del regne de Déu. Després, quan els deixebles li demanen una explicació més profunda, Jesús els ajuda a comprendre el significat de la paràbola del blat i el jull i els recorda que, al final dels temps, el bé serà recompensat i el mal serà vençut definitivament. Aquest evangeli ens deixa 3 grans missatges. En primer lloc, Déu és pacient i dona temps perquè les persones canviïn i creixin en el bé. En segon lloc, no hem de menysprear les coses petites, perquè Déu pot fer-les créixer molt més del que imaginem. I, finalment, hem de confiar que, encara que el mal sembli present en el món, l'última paraula serà sempre de Déu, i els qui hagin viscut amb fidelitat resplendiran en el seu regne. Aquestes paràboles em recorden que el regne de Déu no creix sempre de manera espectacular. Sovint comença petit, actua silenciosament i conviu amb moltes contradiccions. Jesús em convida a no perdre l'esperança ni convertir-me en jutge dels altres. Déu no ignora el mal, però tampoc permet que la impaciència destrueixi el bé que està creixent. El regne pot semblar petit com una llavor o invisible com el llevat, però porta dins una força que ve de Déu. El nostre treball no és condemnar abans d'hora, sinó sembrar, cuidar i confiar. Al final, Déu mateix revelarà el fruit de cada vida, i els justos resplendiran com el sol en el regne del Pare.